La sala de plens de l'Ajuntament de les Franqueses ha acollit aquest dilluns a la tarda la primera de les recepcions oficials que el consistori durà a terme per felicitar i homenatjar els esportistes franquesins que han aconseguit èxits esportius aquesta temporada. Una primera recepció que ha plegat a l'Ajuntament a fins a 5 clubs. Bueno, avui podríem dir que és la cirereta final de temporada. Avui fem dues recepcions, el dijous fem unes quantes més i al setembre, que encara tenim esportistes que estan competint, doncs al setembre acabarem de fer la resta. Per què és important? Doncs és per donar a reconèixer, el rebem a la Sala Noble, a l'Ajuntament, a tots els esportistes que han fet aquesta bona tasca durant tot l'any, que a més de que han fet aquesta tasca, aquests entrenaments, aquest sacrifici, aquest esforç, doncs han aconseguit un campionat, una lliga, doncs que mínim que nosaltres els podem rebre aquí i doncs felicitar-los en persona i fer un petit refrigeri, donar-los una medalla i doncs rebre aquí a la Sala Noble de l'Ajuntament. Del Club de Futbol Les Franqueses s'ha homenatjat el seu equip C Suponza, que ha aconseguit el campionat de Lliga i l'ascens a Primera Divisió. Del Club de Vòlei, l'equip infantil femení verd, campiones de Lliga infantil preferent. Del Club Esportiu Karate no Kachi, Andrea Fernández, pel seu or al Campionat de Catalunya sub-21 més 68 quilos comité. Or també al Campionat de Catalunya sènior més 68 quilos comité. Or al Campionat de Catalunya per equips femení comité i per la seva participació com a membre de la selecció catalana. També a l'equip comité juvenil mixta pel seu Campionat de Catalunya de clubs i a Nathan Núñez pel seu or al Campionat de Catalunya comité infantil menys 35 quilos, al Campionat de Catalunya de clubs comité infantil i per ser membre de la selecció catalana. També s'ha volgut reconèixer els èxits del club a 4 al quilòmetre i en concret a Carmen Martín, campiona de Catalunya de la categoria femenina més 50 de 10 quilòmetres en ruta i mitja marató, així com el Sweet Trick Bowling, i a Ingrid Julià per la seva medalla UFEC, la primera posició al Campionat de Comunitats individual i per equips, el seu títol al Campionat d'Espanya i per ser la primera espanyola al Campionat Europeu Femení. Aquí a les Franqueses tenim un munt d'entitats, per sort, tenim un munt de diferents esports i és el que volem, continuar amb aquesta projecció, amb aquests campions i campiones i que sobretot que puguin seguir fent esport. Unes recepcions que continuaran aquest dijous amb uns altres 4 clubs homenatjats i que acabaran el mes de setembre.